com és un robatori de creus, un fur de creus. Ensenya la creu que tenim. On és la creu? On és la creu? Tenim una creu aquí. Ens l'han robat? Ha sigut el de Balsareny? Ha sigut del Bages? Ah, no. Ha sigut... Oh, llibertat Sandro Rossell, sisplau. Llibertat Sandro Rossell. És el que menys s'ho mereix. Està a la presó. Després de fitxar l'Enrique. Us en recordeu de l'Enrique? No va jugar. Què és l'Enrique? No va ni jugar al Barça. Bueno, com jo l'any que ve al Casserres. M'heu buscat un altre porter. Ho dic aquí públicament. Estic molt trist. Bé, va. Tornem amb una cançó que és del Josep Maria Cantimplora, que és un autor desconegut. Bueno, és, ell hi és. No, desconegut, vull dir que no sabem qui és. És el Titot. És el Titot. És de Rupit. És el Titot. El Titot és el seu xòfer. Sóc el Marcel Tullet, Aura. No. No, no, vale. Va, pues continuem. Sisplau, ensenyem la creu. Bueno, després ensenyem la creu, no? Ara farem una cançó que és la Mariona i després l'enllaçarem amb una altra que la cantaven... Ah, no, és una sorpresa. Collons, vale. No ho diguis. Vale, perdó, és una sorpresa. O sigui, és el més bo que portem aquí, encara dintre d'ella. El més bo? Bueno, vull dir, aquesta gent ha no sentit el més bo, ara. No està malament. No, ara vindrà. Vale. Tu no ho diguis. Vale. Perdó. Som el pitjor grup que hem passat aquí amb anys. No? Bé, una mica. Va, som-hi. Un encenedor Vic, un de Vic, per cremar caixes, bancs i TTs i els palaus dels rics. Odia els explotadors, els polítics servils, els periodistes intoxicadors i els guàrdies civils. És catalana perquè li dona la gana, no li prendrà la dignitat. I a punta de pistola, la farsa espanyola ja s'ho poden treure del cap. La Mariona té un encenedor Vic, un de Vic, per cremar caixes, bancs i TTs i els palaus dels rics. Odia els explotadors, els polítics servils, els periodistes intoxicadors i els guàrdies civils. És catalana perquè li dona la gana, no li prendrà la dignitat. Ni a punta de pistola, la farsa espanyola ja s'ho poden treure del cap. La Mariona té un encenedor Vic, per cremar caixes, bancs i TTs i els palaus dels rics. Odia els explotadors, els polítics servils, els periodistes intoxicadors i els guàrdies civils. Vinga, Casserres. I a por ellos, oh, eh. I a por ellos, oh, a por ellos. Va una mica, home, que no és el Canet Rock. A por ellos, oh, eh. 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 I el feixisme se'l combat. I el feixisme se'l combat. I el feixisme se'l combat. O et fotré la creu pel cap. I el feixisme se'l combat, i el feixisme se'l combat, i el feixisme se'l combat, o et fotré la creu pel cap. Després us... Moltes gràcies. Després us passarem la foto amb la matrícula que tenia aquest noi, que treia les creus, per si mai el veieu estacionat en un lloc que no es pot aparcar. Hi ha la zona blava aquí, Marc Pons, fota-li una multa. Ha aparcat a Sant Francesc a les 5 de la tarda. No se pot aparcar. Bé, moltes gràcies. Després de la tonteria...